passaríem al segon punt, l'escrit relatiu a l'adaptació del calendari i horaris escolars al clima i a les necessitats de millora educativa. Senyora Moreta. Hola, bon dia. L'escrit relatiu a l'adaptació del calendari i l'horari escolar al clima i a les necessitats de millora educativa, l'objecte del qual el remitent de l'escrit demana que es reformin l'horari i el calendari escolar per adaptar-los al clima de Catalunya i a les necessitats de millora educativa. Amb aquest objectiu, el remitent demana concretament la creació d'una comissió d'estudi que valori la viabilitat de les propostes que fa la climatització als centres escolars, l'ampliació del període lectiu, l'obertura dels centres a la tarda, com a sales d'estudi i la regulació de les vacances escolars, o que reguli que cada centre educatiu pugui escollir el calendari d'acord amb el seu pla d'estudis. La proposta d'actuació de la mesa ampliada que fa la comissió, una vegada examinada la petició i la resta d'antecedents que consten en el present expedient, la comissió de peticions, d'acord amb l'article 68.3b del reglament del Parlament de Catalunya, acorda de remetre la petició i la resta d'actuacions als membres de la ponència conjunta de la proposició de llei de reforma horària perquè en tinguin coneixement i perquè, si ho estimen convenient, puguin promoure alguna iniciativa parlamentària al respecte. Així mateix, acorda informar les actuacions realitzades per aquesta comissió al peticionari i trametre l'informe del Consell Assessor per la Reforma Horària. Amb aquesta actuació es dona per tancada la tramitació d'aquest escrit. Gràcies. Moltes gràcies. Passaríem al